La ubicació geogràfica de Viladrau, municipi osonenc de més de 1.000 habitants, fa que sigui conegut arreu de Catalunya per la naturalesa que l'envolta. Una natura que amaga molts secrets. Un d'ells és el Club de Polo Sant Antoni de Viladrau. Situat a la finca Mas Vidal, al cor del Parc Natural del Montseny, el Sant Antoni disposa d'un club d'hípica i de polo en unes instal·lacions immillorables. Precisament amb el seu mànager, Tonet Ayesa, un dels millors jugadors de polo de l'estat espanyol, ens endinsarem en el món eqüestre per conèixer millor el cavall i les modalitats esportives que es poden practicar amb ell. Doncs ja ens trobem aquí a les instal·lacions del Sant Antoni Polo Club. Estem amb un dels seus propietaris, en Antonet Ayesa. Què tal, com estàs? Hola, Àlex. Molt bé, moltes gràcies. Benvinguts. Vens ara mateix ja d'Europa. Esteu en plena competició, en plena temporada, millor dit. Vens de viatjar per Europa, ara ja et tenim de nou a Viladrau. La veritat és que porto un mes i mig gairebé així por ahí, perquè bueno, vam disputar algun torneig aquí, a Barcelona, i després vam marxar a Ginebra, a França, vinc ara d'Alemanya d'estar dos caps de setmana. Bueno, la veritat és que la temporada va començar al març i n'hi ha un moment que has de sortir. I quan surts, pues bueno, pues, coincideix amb un mes, mes i mig que estàs fora. I estic aquí ara, perquè aquest cap de setmana juguem aquí a Viladrau un torneig que venen equips de fora i s'ha d'atendre els equips bueno, i fer una mica d'anfitrió. Per això estic ara aquí. Sembla, per qui ens estigui veient, que és una vida una mica així esbojarrada, però és la vida que portes des de petit, no? Des de petit que estàs treballant i vivint amb els cavalls i forma part de la teva vida, això. Sí. Al final fa molt temps que ho fem i aquesta vida és la vida d'un esportista. Bueno, un esportista que es guanya la vida amb això, que ha de voltar, que ha de jugar partits a casa, a fora, ha de tornar, ha d'anar, tal, viure als aeroports bastant i es fa amb il·lusió i és el que ens ha tocat fer. O sigui, això ja ve del meu avi, del meu pare i no he tingut més remei que agradar-ho, no? Com dèiem al principi, estem ara a les instal·lacions aquí a Viladrau. Impressiona, la veritat, això. És una pista molt, molt gran, un verd esplèndid aquí al mig de la natura. És increïble, no?, aquesta pista de polo d'aquí. Moltes gràcies. Jo, que he anat voltant por ahí bastant, sempre que arribo després dels viatges, vinc aquí i dic, jolín, o sigui, la veritat és que no et dones compte del que tens fins que te'n vas por ahí i veus moltes coses i veus moltes canxes i moltes camps, saps? I sempre que torno, m'agrada tornar perquè és un entorn immillorable per la pràctica del polo, perquè ocells, no n'hi ha carrers, no n'hi ha, no, xivarri, n'hi ha un riu, o sigui, perfecte per la pràctica del polo, o sigui, els cavalls aquí estan còmodos, no estan estressats, no res, o sigui, estan amb la natura, que és on ells estan acostumats a estar, i això és immillorable
per la pràctica de l'esport en general. I això crec que es pot veure, la natura amb aquestes muntanyes aquí darrere. I tenim, a més, darrere, la grada panoràmica, no? O la grada més gran del món, perquè, sí, mira, sí. Si ho pots anar a veure des d'allà, bueno, no sé, això ja és cadascú, no? Però sí, estem molt contents de poder gaudir d'un terreny de joc com aquest, que és immillorable per la pràctica. Parlant del terreny de joc, d'aquest verd pràcticament infinit, quant fa, quines dimensions té aquesta pista? Aquesta pista té 260 per 120, 115. Poden arribar fins als 280. N'hi ha llegendes que n'hi han de més, però clar, jo... No les has viscut, no? No, perquè són Argentina, no sé què, bueno. Però aquí ja és prou gran, ja és prou oficial per poder jugar a tornejos oficials i bueno, és això el que té, 260 o així per 120. Més o menys totes aquí, almenys a l'estat espanyol i aquí a Europa, totes són més o menys d'aquest estil. Ah, sí, igual són 10 metres més grans, però estem, jo que volto per Espanya moltíssim i no n'hi ha. Igual n'hi ha alguna més, però això és la medida estàndard de les canxes Apolo a Espanya. Deies al principi que teniu a prop una competició aquí a Viladrau. Pugen molts equips, agrada aquesta pista per les característiques que té particulars que destacàvem abans? Molt, molt. Sempre que fem tornejos aquí comptem amb 5-6 equips, a vegades més, però una canxa per mi no aguanta més de 6 equips perquè hem de jugar molt, hem de trencar molt i també s'ha de combinar el poder jugar amb tindre tants equips, perquè quan més equips es trenca més la gespa, es trenca tot, els cavalls, no? Llavors es fa més difícil la pràctica de la pilota, poder dir picar bé, còmode, no? Però amb 6 equips, que sempre els tenim, estem encantats. Venen gent d'holandesos, venen alemanys, venen amics meus de tot el món, venen molta gent professional. O sigui, hem aconseguit tindre un nivell alt a Catalunya i fem 3-4 tornejos a l'any, que amb això pues, ja formem part de la temporada oficial d'Espanya i ja ho hem fet així i així està fa molt temps. En el recorregut per les instal·lacions del club ens aturem a les porteries, fetes de vimet, un material resistent i també molt segur en cas d'impactes amb els cavalls. Són 7 metres de llarg i la pilota pot passar tot el que vulguis dalt, tot, o sigui, està permès que serà gol. O sigui, sempre i quan passi per les porteries, tot el alt que pugui serà gol. O sigui, que hi ha com els pals, però no com el futbol que hi ha un travesser. Com el rugby. Sí. Més o menys. Sí. El taco és un altre element important, el tenim aquí per practicar el polo. En tenim dos, un de petit i un de llarg. Bueno, lògicament el de llarg és per quan estàs a sobre del cavall, ¿vale? Que és un de mambú que té una flexibilitat perquè piqui, perquè això és com un pèndol, no? O sigui, quan li vas a picar la pilota, al final, si és una mica flexible, fa que piquis molt més fort. Llavors, pues, pots anar a parar amb mitja canxa o així d'un sol cop. Per tant, pots desplaçar la pilota uns 100 metres. Sí. Sí, si li piques molt fort, però sí. I el petit serveix per entrenar, per calentar una mica el jugador abans del partit i també pels nens que aprenguin de petits. Que comencen a jugar al polo. Sí. Sí, els meus nens ho fan molts, cada cop més, per sort, i comencen sense muntar, perquè quan, o sigui, no munten fins als 6, 7, 8 anys, i ho fan amb això, que aprenen igual,
i poden practicar igual que nosaltres. Un altre element important per poder jugar al polo és la pilota, en tenim dues. Sí. Aquesta pilota de plàstic dur, m'has comentat. Són plàstics dur, sí, a Argentina i algun torneig molt antic, són de... I fa molt, jo vaig aprendre a jugar amb pilotes de fusta. Però bueno, van sortir aquestes, que és millor perquè la fusta es trenca molt dels cops, com aquesta, però la fusta encara es trencava més i una pilota doncs, no durava més d'una jugada de fusta. Llavors, aquesta sí, pot arribar, no sé, 4 o 5 jugades tens amb això i després la canvies. Fins i tot quan la tens aquí a prop, es pot observar com està deformada ja dels cops. Sí. No? Comença ben rodona, suposo, sí, quan són noves, però amb el temps... A mi m'agrada més ara, o sigui... quan són noves, rodones, per mi no despedeixen tant com quan estan així ja amb utilitzades, sí, no? Sí, quan vaig a tirar una falta, prefereixo sempre utilitzar una pilota que ja estigui usada que no una nova. Veiem, com dèiem, aquestes taules per aquí a les línies laterals, en canvi per la línia de fons no ho delimita cap fusta, sinó que hi ha com un òval, no? Que fa, doncs, des de la porteria fins al final, hi ha com una zona verda que explica'ns per què funciona. En principi, n'hi ha una línia de final de camp de cal, com el futbol, com tot, ara no la tenim pintada, però això delimita el que és la canxa, el que és des de la línia fins a l'òval que dius tu, això és zona de seguretat, perquè quan vens molt, molt ràpid, no pot acabar aquí el terreny de joc. Tens que donar-li al cavall una mica d'espai perquè pugui frenar, perquè ve molt ràpid. Més o menys, a quina velocitat pot venir un cavall? Quan esteu a velocitat màxima? 60, 70, igual una mica més als alguns que venen de carreres, però 60 segur, segur. Corren molt, i per això, si tu li dius al cavall que no, és que mira, has d'aturar aquí, ah, no, saps? No, és impossible. No, si hi hagués aquí una paret, doncs ens fotríem de cap tots i necessitem doncs, un espai per la zona de seguretat, perquè és molt necessari. El que també veiem, Tonet, és una estructura de fusta que m'imagino que deu ser pels cavalls. Sí. Cada jugador compta amb 3-4 cavalls i els deixa aquí per canviar de cavall al moment que es necessita, perquè al polo són 4 temps de 7 minuts. El que passa és que entre que surt fora la pilota, para el temps a l'àrbitre i tal, acaben sent 10. Però bueno, aquí tenen els cavalls organitzats, vestits, preparats per sortir a la canxa quan toca. Llavors, per això està els palenques, que es diuen, que són així un argot argentino, i bueno, i aquí pues, no tens només els teus, sinó el del teu company, el de l'altre equip aquí, bueno, a totes les canxes del món hi ha. I també una altra curiositat que entra el que és, per exemple, els palenques i la pista, per tot el voltant d'aquest terreny de joc passa un caminet de sorra. Mm. Aquest caminet de sorra no està fet perquè sí, sinó que l'utilitzeu també. També l'utilitzem, però no deixa de ser zona de seguretat també. O sigui, nosaltres l'utilitzem per treballar els cavalls, per donar-los aire, per córrer-los una mica els dies d'entreno i barear, que es diu que l'entrenament més important d'un cavall de polo és que troti, perquè s'omple molt i bueno, i després el fem córrer perquè tingui aire, perquè després la canxa ho faci el millor possible. El Club de Polo Sant Antoni de Viladrau va ser fundat l'any 1992 per Mercedes Guix Pericas i actualment compta amb una cinquantena de cavalls i eugues. Per poder entendre millor el seu comportament, Antonete recentment ha iniciat uns estudis relacionats amb la veterinària. Antonete, i ara explica'ns que ens has portat aquí una convidada. Sí, és una euga de polo de
així de coneguda i... Bueno, de Madrid, la vam trobar allà a Madrid, una euga, la Perla Negra es diu. La Perla Negra? Sí, és una euga així, amb molta força, amb molta agilitat, igual no tan ràpida al final de, del moment, però és una euga sensacional per jugar a Espanya, per aquí. És una... Jo quan em monto amb aquesta euga estic molt segur i al final i molt còmode. I al final és el més important, estar còmode allà on estiguis, no? Sí, sí, al joc, estar còmode és importantíssim, pots pensar millor, pots... La Perla té totes aquestes característiques que ens transmeten a nosaltres els genets per jugar millor. Aquí veiem que en tenim unes quantes, de deues, cavalls, sí, etc. No sé, aquesta és una de les teves preferides? Aquesta és una de les meves preferides, igual sí. Per la força que té, per tot el que és ella. És molt completa i igual té alguna carència, com totes, però la fa servir amb un altre aspecte i jo estic molt content amb la Perla, molt. La força és la principal característica que necessiten aquests cavalls eues per jugar al polo? Bueno, el tema de la força és relatiu, perquè hem parlat abans de on jugues al camp, i on juguis al camp doncs tens un cavall més o menys a la mida d'on estàs jugant. Però aquesta euga és una euga així molt potent que pot jugar allà on vulgui, no? Mm-hmm. Perquè és molt bona i perquè pot fer-ho. I si ho pot fer, és més complet encara, perquè li pots donar a un davanter, a un defensa, a un tio que estigui al mig del camp, té totes les condicions per poder-la jugar allà on vulguis. El que està clar és que els cavalls no neixen per jugar al polo, sinó que necessiten un procés per poder doncs, acabar jugant a aquest esport. Clar, bueno, els cavalls en general i les disciplines, que ja parlarem, són unes, o sigui, el polo és una altra. És a dir, n'hi ha cavalls que serveixen per salt, un altre per polo, però la doma de cada disciplina és molt important. La del polo és una disciplina més que s'ha de domar, que has de criar, que has d'esperar que el potro tingui 2 anys i mig per ensenyar-li el que vulguis. Els cavalls s'aprenen ràpid, són animals molt intel·ligents per mi. Enllaçant amb el tema que comentàvem anteriorment dels teus estudis sobre la veterinària per conèixer millor els cavalls, per exemple, la Perla Negra t'ha servit per conèixer-la més a fons? Sí, perquè quan estàs jugant o la veus com actua cada cosa, bueno, veus que es cansa, veus que pots canviar de cavall, veus que li fa mal alguna cosa, veus que no està bé, que la nit o l'ha passat malament o que ahir va tindre un cop i que te'l demostra l'endemà. Bueno, això serveix per això, perquè abans de muntar-te pues la mires tal, i la toques, a veure com està, si li veus alguna cosa rara o si es comporta diferent. Va molt bé per analitzar més els cavalls, per tot, per conèixer-los, t'obre la porta a moltes coses. I també un altre aspecte important a l'hora de que els cavalls estiguin en la seva màxima esplendor és l'alimentació. L'alimentació també clar, és un punt important. És molt important. És tan important l'alimentació com jo conèixer-los, o sigui, està clar. El tema de l'alimentació, aquí mengen ofals, que a l'ofals li porta moltes proteïnes, que són nutrients potents perquè tinguin força, i després la combinem amb un pinso compost amb components energètics que li donen doncs, encara més energia o més força per la pràctica del polo.
Al pròxim programa veurem Antonet Ayesa en acció. Ens mostrarà com es prepara ell mateix i com escalfa el seu cavall per poder disputar un partit de polo. També coneixerem en Rapero, l'últim poltre nascut al Club de Polo Sant Antoni de Viladrau.